Conseller Damià Calvet, bon dia. Molt bon dia. Avui veurem un Parlament renovat, com controla un govern en funcions des de fa 7 mesos. Hi haurà acord entre Junts per Catalunya i Esquerra perquè hi hagi un nou govern abans del 26 de maig, conseller? Jo espero que sí. La veritat és que estem fent un treball molt intens amb dos partits, Esquerra i Junts per Catalunya, per tal de resoldre, diguéssim, la base política, els temes sectorials i també l'estructura de govern que ha de permetre que tinguem un govern que afronti la reactivació econòmica que necessiti el país, entre altres coses, també la protecció social. I tornarem al final de l'entrevista. Amb aquesta explicació no em conformaré, conseller, però sigui com sigui, un dels temes que haurà de gestionar el nou govern és ni més ni menys que el futur energètic de Catalunya. La qüestió podríem dir que està empantanegada. Esquerra i la CUP han acordat una moratòria, o preacordat, als grans projectes renovables amb impacte mediambiental negatiu, mentre dia sí i dia també sabem d'alguna instal·lació que genera rebuig allà on s'ha d'instal·lar. Són alcaldes de l'Alt Penedès que s'han trobat aquest matí per fer pública la seva queixa sobre com la Generalitat està tirant endavant els projectes d'energies renovables al seu territori. I a 24 quilòmetres de la costa de la Badia de Roses s'hi podrien instal·lar 35 molins de vent. La plataforma Stop Macroparc Eòlic Marí s'oposa rotundament al projecte. Veïns, ajuntaments i Consell Comarcal preparen al·legacions contra uns parcs que creuen que destrossarien la vall de la Gravalosa. Volem conservar el territori com està. La Terra Alta és una de les comarques amb més concentració de parcs eòlics de tot el país i encara se n'hi volen fer més. Hi ha una gran mobilització en contra. No a la massificació eòlica. Volem que aquesta terra crie raïms i no molins. Conseller, el problema és la quantitat d'instal·lacions o com poden quedar repartides al territori? El problema és el canvi climàtic, que quedi molt clar. Estem o no estem en emergència climàtica? El paisatge, l'agricultura, inclús la biodiversitat, estan en perill per culpa del canvi climàtic, que vol dir pels gasos d'efecte d'hivernacle que emetem. I, entre altres factors, el que més gasos d'efecte d'hivernacle produeix és l'energia, la producció d'energia. I, per tant, hem de fer el que s'anomena la transició energètica, que vol dir que hem de generar energia elèctrica amb fonts renovables, que és bàsicament el vent i el sol. Això són els parcs fotovoltaics i els parcs eòlics. Aquesta és la necessitat que tenim com a país. Ara tenim molt poca energia elèctrica generada amb fonts renovables i l'hem d'incrementar. Entre altres coses perquè ens hi hem compromès per llei del Parlament. I, per tant, hem de fer una acceleració ordenada d'aquest desplegament d'energies renovables. Doncs ara mirarem de saber si això és així, si és que o no s'ha explicat bé o no es pot estar fent bé. Mirarem d'explicar. Ara hi anirem perquè el rebuig hi és. En tot cas, mirem com està el mapa, conseller, per tenir tots la mateixa informació. Si parlem de l'eòlica en servei, en aquests moments hi ha 811 aerogeneradors, per tant, 811 molins a Catalunya distribuïts d'aquesta manera que veuen, molt majoritàriament a les comarques del sud. Si aquí sumem l'eòlica que ja està aprovada, en els pròxims anys es duplicarà el nombre de molins, ja que n'hi ha aprovat 770 més i estan previstos, altra vegada, concentrats al sud. Si aquí posem també la solar aprovada, les instal·lacions solars aprovades, el mapa queda així. Per tant, més repartit. Més repartit. Comencem per l'eòlica. Fins i tot tenint en compte les condicions meteorològiques del país, pel que fa a l'eòlica, això li sembla que està ben repartit? Doncs miri, el mapa respon a una realitat física, que és que el que s'anomena el front eòlic, és a dir, allà on hi ha vent que es pot utilitzar per generar energia, és aquí i no a altres llocs. Es necessita una determinada característica del vent. Ha de ser continu i no ha de ser superior a una determinada força. Quan no és continu o quan és superior a una determinada força, que llavors s'ha de parar el molí, ja no es pot generar energia. I, per tant, el mapa eòlic respon a aquesta realitat física. És bàsicament, diguéssim, l'eix de l'Ebre i aquesta cua cap a la Catalunya central, que de fet ve derivada del mateix eix de l'Ebre. I, per tant, no se'n pot posar on no genera vent, on no hi ha el vent de la qualitat suficient. Efectivament, hi ha una concentració alta ja existent, i hi ha tot un seguit de projectes que ja han passat una primera qualificació per part de la ponència d'energies renovables, aquesta eòlica aprovada, que no vol dir que ja siguin projectes que s'hagin d'implementar. El que estem fent ara des del Govern de la Generalitat, amb aquest decret que va aprovar el Parlament per una amplíssima majoria, és una primera criba, diguéssim, de projectes. I avaluem, entre altres coses, la concentració. Aquest és el mapa en eòlica que s'ha aprovat, però aquí també podríem posar els projectes que no s'han aprovat, que són molts.
fem aquesta selecció des de diversos punts de vista, des del punt de vista urbanístic i ambiental, des del punt de vista d'evacuació de l'energia, des del punt de vista agrícola, des del punt de vista de paisatge, des del punt de vista de concentració del territori, tot això ho fem. I, per tant, ja se'n descarten molts. I deixi'm afegir que amb el mapa eòlic es veu que, efectivament, és un recurs, el sol, que també es concentra més en segons quins llocs. Hi ha més irradiació solar en segons quines comarques, però que també es pot repartir molt més. Nosaltres tenim un objectiu... Amb el mapa eòlic o el mapa solar es pot repartir més? He dit eòlic, volia dir solar. El mapa solar es pot repartir molt més, com ja es veu amb la solar aprovada. Perdó. Nosaltres tenim un objectiu pel 2030, que és que hi hagin uns 10.000 megawatts més de producció d'energia elèctrica amb fonts renovables. I la previsió que havíem fet és que n'hi hagués 4.000 d'eòlica i 6.000 de solar. Ara, quan ens estan entrant projectes i els estem descartant i els estem situant sobre el mapa, veiem que segurament hi haurà d'haver més solar, per tant, més repartida en tot el territori, que no pas eòlica. I, per tant, el que hem de tenir molt clar és, primer, que hi ha emergència climàtica i necessitem fer aquesta transició energètica i que amb el decret i la ponència d'energies renovables ja estem vetllant perquè puguem solucionar, entre altres coses, aquesta concentració. Vostè deia, el decret és de juny del 2019, si no m'equivoco. És recent, sí. És recent. I el va aprovar el Parlament per una amplíssima majoria. Sí, la CUP hi va votar en contra, Esquerra hi va votar a favor. I Ciutadans, i el PSC, i els Comuns, i Junts i Esquerra, efectivament. El PP es va abstenir. A més, arribava després de 10 anys de paràlisi sobre aquest tema. Per tant, Esquerra preacorda amb la CUP una moratòria, com a mínim, de part d'aquests projectes. Vostè l'altre dia, en un article a La Vanguardia, deia que a Catalunya no es pot permetre moratòries ni derogacions. Vostès estan en negociacions de govern. És a dir, en què quedem? Dic perquè un dels socis de... Vaja, qui ha de liderar aquest govern, que és Esquerra Republicana amb la presidència, preacorda una moratòria. Vostè fa un article dient que no es podem permetre moratòries. Ni moratòries ni derogacions, i ho mantinc. I des de Junts per Catalunya hem dit també molt alt i molt clar que l'acord d'investidura que van signar Esquerra Republicana i la CUP no ens interpel·la. És un acord d'investidura que van signar ells. Nosaltres què pretenem com a Junts per Catalunya? Pretenem que hi hagi un acord de legislatura que ens permeti fer un govern fort que afronti, entre altres coses, l'acció climàtica. I, per tant, un acord d'investidura entre Esquerra i la CUP a nosaltres no ens interpel·la. Nosaltres continuem posant sobre la taula tota l'acció política i tota l'estructura de govern que necessitem per fer un país més resilient, entre altres coses, a l'emergència climàtica. Per tant, conseller, per aclarir-ho i no marejar l'espectador, és a dir, si no hi ha un aval en aquest decret tal com està aprovat, Junts per Catalunya, per exemple, és a dir, aquesta qüestió és prou important com perquè condicioni un acord global amb Esquerra, conseller? Nosaltres, a l'acord amb Esquerra Republicana, a aquest acord de legislatura amb Esquerra Republicana, hi portem molts temes sectorials. Hi portem temes, efectivament, d'acció climàtica, però també d'habitatge, o d'empresa, o de treball. Hem de veure-ho en conjunt. Nosaltres estem disposats, en aquest decret, a fer-hi millores, a millorar-lo, però no a derogar-lo, ni a acceptar moratòries. Entre altres coses, primer, perquè el va aprovar una majoria amplíssima del Parlament de Catalunya. Què millorarien? Doncs, per exemple, podríem millorar un major coneixement del funcionament de la ponència d'energies renovables o dels criteris de la ponència d'energies renovables. Això segurament evitaria que determinades propostes que creen alarma en el territori i que moltes vegades creen alarma, i l'entenc, i fins i tot la comparteixo, abans d'hora, perquè encara han de passar per la ponència, i quan passen per la ponència sovint els desestimem o els condicionem doncs que això es conegués més. Nosaltres estem fent moltes reunions... M'està parlant, per exemple, d'aquest parc marí de Tramuntana... El parc marí de Tramuntana, menys a banda, perquè com que són més de 50 megawatts, això ho gestiona directament l'Estat. I l'Estat encara ha d'ultimar que aquest és un tema que també hem d'afrontar. O sigui, volem sobirania energètica, no només hem d'afrontar, diguéssim, la qüestió energètica del país des d'un punt de vista ambiental, sinó també des d'un punt de vista de sobirania. Nosaltres, durant molts anys, hem externalitzat els costos de l'energia, comprant petroli i comprant energia a França. També n'hem internalitzat, perquè, per exemple, hem fet nuclears o que, per cert, s'han de tancar, i això també ens porta a més necessitat de generació d'energia amb fonts renovables. I ara ha arribat un punt en què tots aquests costos que còmodament hem externalitzat, els internalitzem, que nosaltres generem la nostra pròpia energia. És una qüestió ambiental, en primer lloc,
absolutament necessària, és lluita contra el canvi climàtic i és una qüestió també de sobirania energètica, molt, molt important. Una de les comarques amb més concentració de molins, ho veiem també en aquest mapa, és la Terra Alta. Genera energia per 1 milió de persones i allà n'hi viuen 12.000 i amb pobles que se segueixen despoblant. El conseller, i li agraeixo, li vam dir, ja que ens ocupem d'aquest tema, ens agradaria que entressin també les veus que hi estan implicades. Conseller, és la Neus Sant Romà, és presidenta del Consell Comarcal de la Terra Alta. Bon dia, senyora Sant Romà. Molt bon dia. Escolti'm, els alcaldes de la comarca han mostrat oposició diverses vegades a aquests projectes. Amb quins arguments? Bé, des del desembre del 2018 que s'estan entrant mocions de rebuig, bàsicament els rebutges en base a la massificació. A dia d'avui tenim ja 148 aerogeneradors instal·lats de l'antiga ZDP, de l'antiga normativa, i ens van entrar en projectes, com va dir el conseller, n'han entrat 15 avantprojectes a la ponència i finalment n'han passat 4, però n'han provat d'entrar 15 i això implica desgast per part de les administracions locals en el moment de tindre que fer informes desfavorables i al·legacions al respecte. Els ajuntaments van presentar el 2018 una moció aprovada per unanimitat de rebuig a la massificació. Al maig del 20 vam tornar a fer una moció a nivell de Consell Comarcal, se va traslladar als 12 municipis perquè així se ens va demanar des del Departament, des d'Empresa i des d'Energia, indicant que si no es volia més implantacions eòliques s'havia de traslladar als plens dels ajuntaments i era una moció basada en el reequilibri territorial, en la implantació participada pels territoris, que crec que no s'està fent, i en una transició energètica basada una mica en l'autoconsum i la sostenibilitat. I posteriorment encara hem entrat una tercera moció, tant al Consell com a Ajuntaments, a l'octubre del 20, de suport a les energies renovables, perquè evidentment estem a favor d'aquest canvi i aquesta transició energètica, però per la implantació en criteris d'integració paisatgística, de protecció agrícola i del reequilibri territorial que tant estem demanant. Senyora Sant Romà, li dic, és a dir, en aquest sentit, vostès quina demanda concreta li fan a l'administració de la Generalitat? Bé, aquí al nou decret se parla d'acumulació, que es tindria en compte l'acumulació, però aquesta acumulació és un concepte que no està quantificat. Nosaltres demanem que es quantifiqui aquesta acumulació i que es consideri que comarques com la Terra Alta, com bé heu mostrat al mapa anteriorment, ja hi ha massificació eòlica i la nostra aposta de futur no passa per aquí, sinó que passa per tindre unes polítiques actives que facin que hi hagi arrelament del jovent al territori. I està més que demostrat que aquesta implantació eòlica no ens aporta res de tot això. Conseller, és a dir, diu no estem en contra de les renovables, però apostaríem per potser un model més de proximitat, més de consum. És a dir, això es pot fer així? A veure, el model de proximitat, que és l'autoconsum o inclús les comunitats energètiques, n'hem de fer quantes més millor, però no n'hi ha prou amb això. Nosaltres necessitem tirar endavant projectes d'eficiència i estalvi energètic. Necessitem tirar endavant projectes d'autoconsum, que vol dir plaques als sostres dels edificis. Necessitem que hi hagin també plaques a les infraestructures, les podem aprofitar molt bé, les carreteres, els recs inclús, però també necessitem nous parcs, perquè si no, no hi arribarem. Si no fem nous parcs eòlics i fotovoltaics, i els fotovoltaics es reparteixen molt bé en tot el país, doncs no hi arribarem amb aquests objectius. Hi ha massa a la Terra Alta? A la Terra Alta, com que tenen molt bona qualitat de vent, hi ha una acumulació que fa que generi efectivament més energia de la que els hi pertocaria per la població que són. Però també, si m'ho permet, i amb tota la simpatia per la presidenta, que ens coneixem fa molts anys, i per la gent de la Terra Alta, també genera més vi que es compra o s'exporta a través d'infraestructures que també tenen impacte ambiental allà on són. Per exemple, el port o l'aeroport, que tenen impacte ambiental a l'àrea metropolitana. Per tant, aquesta no és una qüestió, no és una lluita entre el món rural i el món urbà. Aquí hi ha d'haver una gran aliança entre el món rural i el món urbà de tot el país per lluitar contra el canvi climàtic. Cada placa que no posem, cada molí que no posem, és més regressió del Delta de l'Ebre. És menys neu i menys glaceres al Pirineu. És menys pluges, és més temperatura, és anar contra el paisatge, l'agricultura o la biodiversitat que volem preservar. I és això el que n'hem de ser plenament conscients. I és això també el que hem de ser capaços de tenir en compte
La presidenta, amb molt bon criteri, deia, escolti, anem al tanto amb el paisatge. Doncs ja ho fem. La presidenta deia, ens han entrat molts projectes. Sí, però n'hem descartat molts. Aquesta és la gràcia. O sigui, ella diu, n'han entrat 16 i se n'han aprovat, s'han donat viabilitat, que no vol dir que s'hagin aprovat encara 4, dels quals 2 s'han condicionat. És a dir, la proposta que ha arribat, tenint en compte precisament la dimensió, la posició, doncs ja la ponència els ha redimensionat. Per tant, aquesta feina de filtre de la ponència que permet el decret que vam aprovar entre tots, és la feina que estem fent. Jo demano també confiança en el territori, l'alcalde, les alcaldesses, els presidents dels consells comarcals, les plataformes, per la feina, per la bona feina que està fent la ponència d'energies renovables. Senyora Sanromà, sovint hi ha parcs que s'instal·len en camps agraris. Ho dic perquè aquí també hi ha un tema que té relació amb la crisi del sector. És a dir, pot ser que al pagès li surti més a compte llogar el seu terreny per posar-hi instal·lació d'energia renovable que seguir-lo cultivant? Les empreses d'energies renovables ja saben on van. Les empreses, com qualsevol altra, el que volen és tindre beneficis i tindran molts més beneficis si van a un pagès de la Terra Alta, perquè el preu del sol, evidentment, no és el preu del sol que pugui haver qualsevol municipi de l'àrea metropolitana. A part d'això, demogràficament són pocs i les administracions locals d'aquí són petites. La infraestructura que tenim és molt justa per poder fer front a tots aquests avantprojectes. Les empreses ho saben, ho tenen molt més fàcil, a part que ja tenen les línies d'evacuació fetes de les antigues ZDP, les zones de desenvolupament prioritari de l'antiga normativa. Per tant, és com una mica que tot els hi va de cara i és un desgast importantíssim de cara a territoris petits, com és la nostra comarca. Tenim un 25% de la potència eòlica instal·lada, un 25% de la potència del país està instal·lada a la nostra comarca. Jo crec que aportació com a territori ja l'han fet. Demanem que es tingui en compte tota aquesta DO del vi, que, com bé dèiem, fa un vi d'excel·lent qualitat i que no sol venen vi, sinó que venen en turisme, que venen en paisatge, i tenim una xarxa de turisme rural que està volent tirar endavant i tot això de veritat que no facilita que arrelessin gent al territori. Conseller, i agraint a la senyora Sanromà que ha estat amb nosaltres aquest matí, també digui. No, que a la Terra Alta la problemàtica és més aviat de concentració eòlica, no fotovoltaica, i per tant no tenim tampoc un impacte tan gran sobre l'agricultura. Però jo coincideixo amb ella en què en aquests moments ja hi ha una concentració molt alta a la Terra Alta i en algunes altres comarques i hem de passar a que hi hagi segurament més fotovoltaica i més repartida. Però aquesta és la feina de la ponència a través del decret, precisament. Deia que agraïa a la senyora Sanromà que ens hagi acompanyat aquest matí. Hi ha una altra veu que també volíem escoltar, en aquest cas és la de la Lourdes Bardier, membre de la xarxa per la sobirania energètica i d'Ecologistes en Acció. Senyora Bardier, bon dia. Bon dia. Escolti'm, sota el seu punt de vista, com s'ha de fer per arribar a un 50% de l'electricitat de fonts renovables i si hi ha alternativa al pla que hi ha sobre la taula? Bé, nosaltres, com a xarxa per la sobirania energètica, treballem des d'aquest sentit de sobirania energètica, però entesa com aquest dret a decidir de les comunitats, de la gent, sobre tots els aspectes de l'energia i sempre tenint en compte aquesta responsabilitat sobre els impactes que ha de tenir en el territori. És aquest el punt de partida. Llavors, el model, a part de significar un canvi de fons, significa altres premisses, com la premissa de la democratització, de la participació de la ciutadania, no només a nivell de decisió política, sinó també de la propietat, de les infraestructures i de la repercussió dels beneficis que té sobre les poblacions aquestes infraestructures. Llavors, en aquest sentit, el que apostem és per un model distribuït, de model democràtic i participat, distribuït amb una priorització, sobretot, de les infraestructures d'autoconsum, autoconsum convertit i comunitats energètiques locals. Però el conseller abans ens deia, senyora Bardier, amb això no n'hi ha prou, no? Amb plaques sobre les teulades no n'hi ha prou. Li vaig sentir dir també a la ministra Teresa Ribera al Senat l'altre dia, això. Per tant, com s'hi arriba a aquests objectius? De consum, per exemple, per les indústries. Amb les teulades i amb els espais antropitzats aconseguiríem, amb aquest
tipus d'instal·lació on ja s'aprofita un espai que està devaluat des del punt de vista de biodiversitat o de paisatge, s'arribaria al 50% de la producció d'energia elèctrica que consumim a Catalunya. Llavors, evidentment, faltaria aquest altre 50%, podríem pensar, però el que no es posa massa sobre la taula, no es posa gaire gens, és quanta potència hem d'instal·lar. Realment, tota l'energia que consumim és necessària, no hi ha un malbaratament de l'energia, quanta potència hem d'instal·lar, no podem baixar aquest consum energètic com a país. És a dir, una part molt important ha de venir d'aquesta reflexió sobre el quanta, i després també sobre la priorització dels usos d'aquesta energia, que ens garanteixin que aquesta energia s'utilitza per ser capaços de generar comunitats resilients a les condicions que el canvi climàtic o el canvi global, no només climàtic, generarà sobre les societats en un futur molt proper, i que sigui aquesta canvi. Queda clar, senyora Verdier, i el conseller suposo que la vol respondre, però jo activaré un fil, que és el tema de potser el relat del que cal és l'estalvi energètic. Sí, sens dubte. I jo entenc el que se'ns ha dit ara mateix, no? I hem de fer una reflexió al voltant del creixement. N'hi ha que defensen, i et sembla que la senyora Verdier defensa el decreixement, jo defenso el creixement sostenible. Jo defenso el creixement sostenible. Hi ha qui defensa paralitzar l'activitat, que vol dir una moratòria. Jo defenso descarbonitzar l'activitat, descarbonitzar tota l'activitat humana. Això vol dir economia circular, això vol dir mobilitat sostenible, això vol dir transició energètica. I això no vindrà sol, això no es caurà del cel. Per descarbonitzar l'activitat humana, tota, la residencial, però també la industrial, perquè no tancarem la SEAT. La SEAT el que volem és que faci cotxes elèctrics i necessita energia. Necessitem una transició energètica accelerada i ordenada. La potència que tenim instal·lada en aquests moments, eòlica i fotovoltaica, ja ho veu que és molt baixeta, molt petiteta, en comparació a la que hem de tenir el 2030. Que el 2030 l'objectiu és només generar el 50% de l'energia en fonts renovables. Però el 2050? El 2050 el 100%. I el 2030 i el 2050 són més de la gent més jove que no pas nostra, o almenys meu, no? Per tant, jo també exigeixo a les noves generacions, a la gent jove, que ens interpel·li i ens exigeixi els que estem en aquests moments amb responsabilitats executives a que fem aquesta transició energètica accelerada i ordenada. Perquè si no, no hi haurà ni paisatge, ni agricultura, ni biodiversitat a preservar. Aquestes xifres ho demostren. Deixa'm agrair també a la Lourdes Verdier que ens hagi acompanyat aquest matí. Aquest és un tema que està sobre la taula i que el govern que sigui que s'hi posi l'haurà de gestionar. Per tant, tindrem oportunitat de tornar-hi segur. Gràcies, senyora Verdier. Un altre dels efectes de la implantació de parcs de molins de vent i de plaques solars és que després tota aquesta energia s'ha de transportar i s'ha de traslladar fins als llocs on es consumeix. Això vol dir, en ocasions, construir, per exemple, línies d'alta tensió que també generen oposició. No sempre. Un moment, conseller. Perquè li vull compartir el cas del projecte de línia d'alta tensió entre Maials i Rubí. És per connectar precisament parcs eòlics amb l'àrea metropolitana. El projecte ha superat, en aquest cas, la ponència d'energies renovables i aviat comença el procediment administratiu. Els alcaldes ja van rebre tota la documentació i han presentat al·legacions. Hem anat a repassar com estan les coses allà. Molt bé. Mira, aquí tenim dues línies elèctriques i ara ens en volen posar una tercera d'alta tensió que anirà des de Maials fins a Rubí. Som a la Pobla de Cérvoles, a les Garrigues. És una de les 8 comarques per on passaria una nova línia d'alta tensió que promou l'empresa Forestalia i que connectaria Maials, el Segrià i Rubí, al Vallès Occidental. Un traçat d'uns 150 quilòmetres que transportaria fins a l'àrea de Barcelona l'energia generada a 11 plantes solars i 6 parcs eòlics. Alguns ja han estat tombats, però la línia d'alta tensió sí que ha superat la ponència d'energies renovables. Part del territori s'hi manifesta en contra. Nosaltres no estem en contra de les energies renovables, creiem que és el futur, el que passa és que estem en contra d'aquest model energètic que ens volen implantar. Aquesta energia passarà de llarg d'aquí, es generarà aquí, s'haurà de fer unes instal·lacions molt grans per poder generar tanta quantitat d'energia,
per arribar-la a transportar fins a Rubí, on a més es perdrà el 30% de l'energia pel camí. I per això defensen que l'energia es produeixi el més a prop possible de les zones de major consum elèctric. També els preocupen i molt els efectes mediambientals i paisatgístics dels parcs i la nova línia. La Liga Aquabarrada és una liga mediterrània que en aquestes zones té aproximadament més del 50% de la seva població catalana. A part d'això és el paisatge. Aquest paisatge té un valor molt alt. La Granadella ja té una 80ena d'aerogeneradors i ben aviat n'arribarà al centenar. Ara més se li suma aquest nou projecte de línia d'alta tensió. És un dels municipis que ha presentat al·legacions al projecte. També ho han fet els Solaràs. Per aquests terrenys hi passarà la línia i s'hi han projectat 2 parcs fotovoltaics. Són terres que avui dia moltes d'elles s'estan regant i d'altres estan a l'espera de l'aigua del Segarra-Garrigues que s'ha fet fins ara. Rubén Cabuslomba, TV3, la Granadella. Això forma part del procés, també, no? Després aquesta energia s'ha de traslladar, també hi ha un tema d'eficiència en el trasllat de l'energia, se'n perd. És a dir, aquest projecte, que és molt llarg, és l'únic que hi ha sobre la taula, se n'hauran de construir més? No, però fixi's, o posem parcs fotovoltaics eòlics i tenim transport d'energia amb línies d'alta tensió, o el que tindrem són línies de molt alta tensió, que encara són de més impacte i que generen més oposició, perquè haurem de comprar l'energia a França o a l'Aragó. Per tant, quina és l'opció? És que la pregunta és, estem en emergència climàtica o no estem en emergència climàtica? Hem de fer aquesta transició energètica o no l'hem de fer? Aleshores, el que no s'hi val, perdó, i amb tot el respecte per el neguit que hi pugui haver respecte al paisatge o respecte a l'agricultura, que jo insisteixo que la ponència ja fa la seva feina, perquè el Departament d'Agricultura està a la ponència, i allà hi ha un sòl valuós, ara es parlava del Segarra-Garrigues, es diu, escolti, aquí no, vagi a buscar un sòl que no sigui valuós des del punt de vista agrícola. Per tant, la feina de filtre ja la fem, però és o tenim generació d'energia elèctrica en renovables i trasllat amb línies d'alta tensió allà on pertoca, que és especialment llarga, o l'alternativa són línies de molt alta tensió que vinguin de França. Jo crec que com a país hem de voler aquesta sobirania energètica i hem de voler també fer front a aquesta emergència climàtica. Per tant, a ser molt conscients que no hi ha alternativa. Algú que ens hagi estat sentint pot pensar, en aquest debat s'hi arriba tard i malament, conseller. Però és que hem estat molts anys parats. Fixi's, fins l'any passat... Li dic perquè l'emergència climàtica, si s'hi arriba tard i malament, també hi ha el risc que ens porti a prendre potser decisions precipitades. Dic, si en això vostès estan tranquils, perquè... Intentem que no prenguem decisions precipitades. Tenim molt clar per lluitar contra l'emergència climàtica no és només amb la transició energètica. És un factor molt important, però hi ha molts més factors. Per exemple, abans esmentava l'economia circular o tot el que fa referència a la mobilitat sostenible. Tot aquest paquet és el que anomenem acció climàtica i hem de ser molt ambiciosos. I sobretot els que ens han d'exigir molt en aquesta ambició és la gent jove, que torno a insistir que el 2030 i el 2050 són més seus que nosaltres. Per tant, o fem això o transformem la nostra manera de produir, de consumir, de viure, en definitiva. Tot això és un canvi de paradigma, n'hem de ser conscients. Tot això no ens caurà del cel. La lluita contra el canvi climàtic necessita de decisions valentes per part de la societat. Jo em fa enveja de vegades que determinats països petits, del tamany de Catalunya, precisament em fan motiu d'orgull nacional el ser sobirans energèticament i el disposar de parcs fotovoltaics compatibles amb l'agricultura i amb el paisatge. Això, a Dinamarca o Holanda, és motiu d'orgull nacional. I aquí, sí, estem a favor de les energies renovables perquè ja entenem que això de la lluita contra el canvi climàtic és molt important, però aquí no. Home, doncs aquesta, que no és una lluita entre el món rural i el món urbà, ha de ser una aliança entre el món rural, entre el món urbà i també de tota la societat catalana, per lluitar contra el canvi climàtic de manera efectiva, perquè si no, són paraules que s'endú el vent, mai millor dit. Tal com estan les coses, el debat i la feina, la feina de diàleg s'haurà de continuar fent. Conseller, el tornarem a entrevistar com a conseller? Fixi's que no li dic de què, Jo espero que sí, francament. La veritat és que m'apassiona poder tenir responsabilitats executives, vocació de servei
per disposar d'un país de primera, d'un país, entre altres coses, més resilient, més preparat per l'emergència climàtica. La proposta d'Esquerra, d'estructura de govern, que entenc que és una de les carpetes que s'està movent aquests dies, proposa una conselleria de Medi Ambient... D'acció climàtica. D'acció climàtica. Vostè hi està d'acord? Sí, forma part d'un discurs, si em permet, que jo he anat fent al llarg d'aquesta legislatura. Fixi's que tenim un departament, ara, actualment, de Territori i Sostenibilitat, del qual jo en soc titular, seguint la feina del conseller legítim, de l'amic Josep Rull, i nosaltres som molt el Departament de Medi Ambient, que ha posat el medi ambient i la sostenibilitat en la base de tota l'activitat. És a dir, hem posat el medi ambient al davant del que són les polítiques urbanístiques o les polítiques de mobilitat, que és una feina que ja hem fet i jo diria que l'hem fet bé. Ara hem de tenir més ambició climàtica. Això vol dir incorporar coses que hi ha en altres departaments. Per exemple, tot el que fa referència a l'energia. Si en aquest departament incorporéssim el 100% de tot el que són les polítiques energètiques, ja seria mig govern. Per tant, seria molt lògic que una vegada feta la feina que hem fet en aquestes legislatures de posar el medi ambient en la base de totes les polítiques d'acció sobre el territori, ara poguéssim centrar-nos en l'acció climàtica. Però no és una qüestió de dividir el Departament de Territori i Sostenibilitat, és una qüestió de tenir una imatge global del govern i voler ser molt ambiciós en aquesta acció climàtica. Però tal com pel que hem llegit, semblava més aviat que la conselleria es podria trossejar. Però torno a insistir en que no és tant una qüestió de trossejar la conselleria, sinó d'observar diverses competències que hi ha amb altres departaments, parlo d'energia que està en presa, o parlo d'altres polítiques que hi puguin haver amb altres departaments, no n'esmentaré cap per no obrir cap meló, per entendre'ns, i des d'aquesta visió de totes les competències que ens han de portar a fer una millor acció climàtica, a tenir aquesta ambició climàtica com a país, agrupar-les en un sol departament. Forma part d'un relat que jo mateix he anat fent. Estem més a prop d'unes noves eleccions, d'un govern d'esquerra en minoria o d'un acord de govern? No, jo vull entendre que estem més a prop d'un govern entre Esquerra i Junts per Catalunya, un govern que aprofiti aquest 52% de... Aquest vull entendre? Bé, perquè tot això són reunions que s'estan fent cada dia. Avui estem a dijous, dimarts n'hi va haver una de molt important i cada dia n'hi ha, no? I per tant, jo diria que estem més a prop d'un govern que sobretot governi bé i per tothom, això és molt important, però també posi punts molt importants de l'agenda política sobre la taula, entre altres, l'irrenunciable dret a l'autodeterminació del nostre país o l'amnistia. Amb la situació que tenim, la ciutadania pot entendre que més de 2 mesos després de les eleccions i més de 7 mesos d'un govern en funcions no n'hi hagi encara, conseller? Els 7 mesos del govern en funcions és per una intromissió, una més de l'Estat en el que és l'agenda política de Catalunya. Es va inhabilitar el president Torra per una pancarta i això ens va portar a ser un govern en funcions. Però que siguem un govern en funcions no vol dir que no haguem fet coses. Ara mateix estem parlant d'energies renovables. O jo, per exemple, fa una setmana i mitja anava al centre de Catalunya, al Bages, a Súria, a signar un conveni amb una empresa per fer una obra de 110 milions d'euros, que es diu aviat. O d'aquí poc hem d'inaugurar 4 noves estacions del metro de Barcelona. Per tant, som un govern en funcions, certament, però som un govern que fa coses i cada dia. I aleshores, ara el que pertoca és que puguem disposar d'un govern, després d'aquestes eleccions, no ens estem allunyant tant dels terminis que utilitzen els països europeus, els que a mi m'agradaria semblar-me, per formar un govern de coalició. És complex això, d'una coalició. Has de definir les competències, les coordinacions que, insisteixo, utilitzen els països d'Europa. A Alemanya van trigar també el seu temps en definir el govern de coalició, o altres països, Holanda, etc. Sí, però vostès ja es coneixen de fa anys. Sí, però és molt important que tinguem un bon govern, no un govern ràpid. Estem en els terminis i treballant intensament perquè, malgrat estiguem en funcions, fem coses que en fem, i moltes, i que sigui un bon govern i un govern per tots. I les que hi ha per fer, conseller. Miri, els periodistes que guardem els documents, Miquel Antiga, encara... Miri què hem trobat. Doncs miri. No tindrem temps. O bé, home, si m'ha de donar una notícia, sí, però, escolti'm, la T-Mobilitat. Fem coses, i les coses que hi ha per fer. Això és una roda de premsa del 2015, en què vostès ens van explicar que el 2018 això estaria tot Catalunya. Ens hem endarrerit i ho he explicat al Parlament, però precisament ara vol dir aquest mes de maig, comencen finalment les proves pilot per implantar la T-Mobilitat, que és una veritable revolució en l'ús del transport públic, que, per cert,
també és acció climàtica. Una revolució lenta, conseller, amb un retard i uns costos que amb Ho vostè hem assumit. o amb qui sigui mirarem d'abordar Ho hem assumit. un cop hi hagi govern. Conseller Damià Calvet, gràcies com sempre. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Són les 9:07, com dèiem, un Damià Calvet que marxa cap al Parlament perquè avui hi ha sessió